aquest període, aquests 5 anys, en la qual hem pogut acompanyar a més de 700 persones, però no solament 700 persones, sinó 700 històries de superació, de compromís, de determinació, i que és l'exemple de quan, si una administració pública, una entitat social i una empresa com Aigües de Barcelona poden seure a una taula i dissenyar com el compromís es converteix en un tangible. Per la Creu Roja, el programa ONA va ser una oportunitat que vam començar el 2020 per poder innovar. Nosaltres, des de Creu Roja Ocupació, portem més de 20 anys fent programes d'ocupació per diversos col·lectius i l'ONA va ser l'oportunitat de fer un canvi, de poder innovar i implementar una metodologia diferent, afegint l'avaluació d'impacte per veure quin canvi es produïa amb les persones participants i també poder oferir una cobertura de necessitats integral, que això permet que les persones acabin el programa, l'acabin en èxit, no només trobin feina, sinó que es formin i que puguin ser protagonistes dels seus propis plans de vida. Sant Joan Despí va ser un dels primers ajuntaments que va tenir la sort de poder col·laborar, participar i també poder anar implementant aquesta trajectòria, aquestes solucions. I la veritat és que el treball conjunt entre l'administració i en aquest cas el programa ONA, Aigües de Barcelona, per un ajuntament és vital. El que deia, hem de ser excel·lents a l'operació. Cuidem i mimem un recurs essencial per la vida, però alhora tenim un compromís ferm amb la societat i amb els ciutadans i ciutadanes dels municipis on l'ONA és una realitat, que són aquestes 1.000 persones que poden participar en una iniciativa tan necessària per la vida de molts veïns i veïnes de l'àrea metropolitana de Barcelona.